Passem a la moció 6-7, que és la moció que presenta el grup municipal de la CUP en relació amb l'emissió per streaming i publicació a internet dels plens municipals. Senyor Martí, té la paraula. Bé, em sembla, hi ha una esmena que hem acceptat. L'expliques tu, l'explico jo, és igual? Sí, bueno. L'explico jo després. La moció que teniu aquí és una moció que proposa precisament que els plens tinguin una emissió per a streaming i després publicar també a internet per tal que qualsevol persona de Tarragona o d'on sigui pugui veure-ho. L'afegiment, concretament, reconeix la tasca que Tarragona Ràdio està precisament fent amb el fet d'emissió de veu i també de conversió d'aquesta veu amb arxius per tal que es puguin escoltar, i alhora reconeix, i volem felicitar des d'aquí a Tarragona Ràdio, els 30 anys de funcionament de l'emissora, una emissora que, per tal que, diguéssim, entrem dintre de l'àmbit de les bones maneres que diuen que no tenim, però que jo crec que tenim abastament, hem de dir que fins i tot quan la companya del company Alejandro tenia la potestat damunt dels mitjans de comunicació, jo he de dir que diversa gent fèiem un programa amb aquesta emissora, un programa duríssim, molt més dur que les intervencions que fem aquí segons vostès, i era un programa d'opinió i de música, i en cap moment mai va haver cap mena de crida d'atenció, perquè precisament es basava en el fet de que totes les opinions hi fossin i estiguessin representades tal com suposa que passa avui, i com a mínim amb aquella part de la ràdio que jo escolto i que escoltem. Per tant, inclosa aquest afegiment dintre de l'apartat que toca, la moció fa referència precisament al fet que la publicació amb imatges i so a internet i la seva emissió del ple amb streaming permetria ampliar encara més la repercussió que té tant el ple com precisament les votacions i les defenses, sobretot que fan la gent més d'ordre, perquè evidentment estendria el seu missatge encara més del que està estès. Es fonamenta precisament, senyor Viñuales, amb dos articles de la Constitució espanyola, el 20 i el 21, que són dos articles d'aquests que jo demano que quan fem la Constitució catalana els incloem pràcticament iguals traduïts, perquè són dos articles que defensen precisament no només la llibertat d'expressió, sobretot la producció i creació artística, literària i científica, i també, senyor Alejandro, la llibertat de càtedra. Per tant, insisteixo, com que vostè està en algunes comissions del Parlament que precisament tracten aquests temes, doncs sàpigui que com a mínim el meu vot, que no en tinc cap allà, el tindrà quan tradueixi això el català, bé, quan inclogui dintre de la nova Constitució catalana de la República de Catalunya. A banda d'això, tornant al que és la moció, com a tal, senzillament explica això, explica que és una cosa estesa pràcticament a tot arreu. A Catalunya només hi ha tres municipis, Cerdanyola, Canet de Mar i Sant Andreu de la Barca, en què va haver un problema important perquè es van negar precisament a retransmetre els plens, però arribat el moment precisament del judici on això havia de tirar endavant, es va tirar endavant perquè és un dret de qualsevol ciutadà o ciutadana. De fet, avui el company Ramon està ja enregistrant el ple, tal com diu la moció, i serà penjat ja, perquè el dret de qualsevol ciutadà a enregistrar el ple i a penjar-lo a on sigui existeix com a tal, i per tant això es farà. Però el que demanem aquí és que com a institució, com a ajuntament, passem a fer-ho també, a banda que qualsevol persona ho pugui fer, i per tal que quedi evidentment amb una edició correcta, amb una forma de funcionament correcta, i a més amb l'ampliació precisament del departament de premsa de l'ajuntament, això serà encara més fàcil de fer. I demanem per tant que l'Ajuntament de Tarragona faci possible l'enregistrament audiovisual dels plens, la seva retransmissió per streaming del web municipal i pengi els arxius complets dels plens a internet
internet i el mateix web municipal on tothom els pugui visionar lliurement. Suposem que és una moció que ens portarà a tornar a guanyar la unanimitat que han perdut a les passades votacions, perquè totes i tots apel·lem d'una forma o altra a la transparència, i aquesta seria una eina més que ens portaria precisament a que aquesta transparència fos total i absoluta mentre no aparegui el fet que les nostres olors o alguna altra cosa que fins ara no es pot retransmetre també arribi a la ciutadania, que també seria interessant que passés, però encara tècnicament no tenim allò. Ara tenim àudio i imatge, i aquestes dues coses és el que proposem que l'Ajuntament assumeixi com a enviables a l'espai d'internet per tal que tothom en pugui gaudir des de casa còmodament assegut o assegura. Gràcies. Grups que desitgen intervenir? Entorn de debat. Sí. Entorn de debat? Sí. Sembla que aniria molt ràpid aquesta. Senyor Abelló, té la paraula. Jo els tinc a felicitar als senyors de la CUP per una cosa. Tenen una habilitat inaudita per espatllar les mocions que presenten. És que és increïble. I amb aquesta moció anàvem bastant bé, però al final, ja amb el tema de les olors i tot, ja l'ha acabat, ja és la que vol ser. Jo sí, jo tinc moltes ganes, ho prometo, amb aquest sistema, quan arribi a casa, em tornaré a mirar tot el plenari. Ara en sèrio, crec que és seriós, estem d'acord. Vull dir, tot allò que faciliti i que ajudi a la transparència, evidentment des del nostre grup municipal ens sembla bé, s'està fent amb altres municipis, per tant, doncs, sempre i quan a l'Ajuntament de Tarragona no li suposi cap cost extra, doncs ens semblarà bé. També avancem que una pregunta que entrarem en el proper plenari és que voldrem saber i demanarem la diferència de cost que hi ha actualment de transcriure els plenaris actuals, aquests plenaris maratonians. Suposo que això, després de 6, 7, 8 hores de feina, hi ha d'haver persones que han de transcriure, que han d'escriure, que han de gravar, que han de... No sé, no m'ho vull ni arribar a imaginar, i això finalment es tradueix en diners, i ens agradarà, i així ho preguntarem, la diferència de despesa que suposa aquests plenaris d'ara dels que hi havia antigament. I res més, jo, nosaltres, trencant una mica la dinàmica que estàvem portant amb aquestes últimes mocions, els hi donaré amb el suport amb aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyor Abelló. M'encantarà que faci la pregunta perquè li respondrem amb pèls i senyals. Senyora Begoña Floria, breument. Sí, entorn de debat, perquè com que es votarà després perquè se conegués l'esmena que s'ha presentat, a mi em semblava, i això ho he comentat a Junta de Portaveus, que l'exposició de motius d'aquesta moció podia obrir el dubte sobre l'històric de transparència dels plens de Tarragona. I en aquest sentit penso que Tarragona ha sigut un ajuntament modèlic gràcies a la seva emissora pública que des de fa... jo no recordo quan, però des de l'any 91 segur, que jo ja els escoltava, que s'emeten tots els plenaris en directe i en els últims anys, a més es penja l'àudio sencer a la seva web municipal. Per tant, a efectes de poder enriquir, jo personalment hauria preferit una substitució de l'esmena, però ja em sembla bé que sigui només un afegitó, i per llegir-la és: l'Ajuntament de Tarragona retransmet en directe des de fa més de dues dècades tots els plens municipals a través de l'emissora pública Tarragona Ràdio. L'ens radiofònic, que enguany ha complert 30 anys d'història, ha desenvolupat durant tot aquest temps una tasca contínua de difusió i testimoni públic de totes les sessions dutes a terme pel consistori municipal, garantint la transparència i el retrecomptes a la ciutadania de la feina que com a govern i com a oposició es desenvolupa en el marc de la institució municipal. En els darrers temps, especialment des de la darrera legislatura, Tarragona Ràdio ha incorporat a la retransmissió en el plenari que estigui disponible per la ciutadania a la web de la pròpia Tarragona Ràdio, amb criteris de reforçar la transparència en tant que empresa pública. En aquest sentit, cal remarcar la tasca dels professionals de l'emissora a l'hora de fer difusió i seguiment de l'activitat municipal amb criteris de transparència, objectivitat i pluralitat durant tots aquests anys i fins a l'actualitat. Tot i això, la tècnica evoluciona i, per tant, cal plantejar un avenç en el format videogràfic i es poden plantejar noves eines de difusió que complementin la pròpia web de Tarragona Ràdio i com la pròpia web municipal. Per tant, perquè consti en l'àudio d'aquest plenari, l'esmena que faré arribar per escrit a la secretaria, em sembla que ja l'he fet arribar, doncs he volgut fer-la expressiva i agraïm també que s'hagi pogut incloure. Gràcies, senyora Floria. Entenc, doncs, que es vota per unanimitat. S'aprova per unanimitat, millor dit. Doncs aprovada per unanimitat.
Senyor Martí, té la, senyor Martí té la paraula. Senyora Sentís té la paraula. Breument, a veure, jo he votat que sí perquè entenc que això va en la línia d'assegurar la transparència. De tota manera, una petita reflexió. A veure, sentir els plenaris per la ràdio és una cosa relativament fàcil. Hi havia molta gent que ho feia. Que ho feia abans, cada vegada tenim menys gent que els escolti. Potser ja ens hauríem de fer una reflexió sobre el tema. Que es vegi per streaming, bueno, pues que es pugui veure per streaming, però ens hauríem de plantejar una miqueta també nosaltres com muntem els plens, com els fem, no només el que dura, sinó com enfoquem els debats, perquè vull dir, no és simplement que la gent els pugui veure, sinó que els vulgui veure, que els vulgui veure, que realment això serveixi perquè la gent ho senti com a seu. I això és una reflexió que va més enllà de passar-ho o no passar-ho per streaming. Gràcies, senyor Martí, té la paraula. Bé, i seguint la transparència, i com hem fet algunes vegades, però que consti en acte també, ja anunciem, que de fet ho hem dit a cada un dels àmbits, que presentarem també en futurs plens, esperem que també comptin amb el suport general de tothom, que les comissions informatives i de seguiment també tinguin el seu enregistrament i es puguin veure, tal com passa, per exemple, no és cap cosa estratosfèrica, a l'Ajuntament de Barcelona, i avançant-nos fins i tot a la resta d'ajuntaments, perquè en aquest cas sí que serem pioners realment, que les empreses municipals doncs, també facin exactament el mateix. Gràcies. 6.9. Moció presentada pel grup municipal... Ah, voles fer explicació, és que no l'havia vist la mà. Senyor Ricomat, té la paraula. Molt breu, afegir-me evidentment a la iniciativa a favor de la transparència, afegir-me a la felicitació i agraïment a Tarragona Ràdio pel fet, pel temps que fa que estan fent públic els nostres plens, i també una petita consideració al senyor Belló i al senyor Ballesteros, l'alcalde. Estan molt preocupats pel que dura les plens i pel que costa transcriure'ls. Jo us hi pregunto, amb ares del bon funcionament d'Ajuntament i de l'Estalvi, pensen renunciar a les seves intervencions? Si vostè renuncia als seus assessors, jo renuncio a les meves intervencions. He dit que són imprescindibles. Gràcies.